Per donar un cop d'ull ràpid en aquest joc que ha sortit per Quest fa molt poc, que es diu Blade and Sorcery Nomad, que és una versió per Quest d'un dels títols més coneguts de realitat virtual per PC, que és el Blade and Sorcery. És un joc que és purament sandbox, a l'estil com una espècie de Boneworks, que és l'altre títol que és molt conegut, que intenta ser com immersiu i simular la física, de manera que les armes i les coses que es fan en el joc doncs estan subjectes a les lleis de la gravetat o alguna cosa semblant a una física mínimament realista. El joc és pràcticament 100% sandbox, no hi ha argument, no hi ha progressió, no hi ha res de res. El més semblant a un joc que hi ha són una sèrie de modes d'horda en què van apareixent enemics i es tracta d'anar-los matant per pura diversió, i un mode nou de joc que es diu Dungeon Crawler, que és un mapa que està generat aleatòriament amb peces de mapa, i hi ha un principi i un fi. El joc està amb Early Access i han promès que d'aquí poc o en algun moment sortirà alguna cosa que tindrà algun tipus d'argument i algun tipus de valoració, en què se suposa que passarà que les armes es podran anar desbloquejant conforme on va progressant en el joc. Us volia ensenyar unes quantes coses del joc perquè la veritat és que és superentretingut i és molt, molt impressionant que això pugui funcionar amb standalone en el Quest. És la mena de joc que ningú no s'esperava que poguessin portar, perquè altres títols com el Boneworks s'ha especulat moltíssim si podien sortir per Quest o no, però no ha tingut mai pinta que això pogués arribar a passar. El joc és una mica tosca, la implementació, i algunes coses que de vegades es veu com que el joc salta fotogrames o de vegades es penja i diguéssim un surt del joc de manera inesperada. Lo de filmar no funciona gaire bé tampoc, és a dir que encara hi ha moltes coses a millorar, però tot i així ja està molt, molt i molt bé, és molt, molt impressionant, com dic. Doncs us ensenyo unes quantes coses que es poden fer. Com deia abans, aquest joc està basat en física, llavors doncs hi ha coses tals com es poden donar empentes en els personatges que hi ha en el joc, es pot escalar i, per exemple, quan es cau d'un lloc elevat s'esmorteix la caiguda, per exemple, si un pica amb les mans contra les parets o alguna cosa, i això funciona bastant bé. Així que, doncs una cosa que es pot fer és es pot escalar. Hi ha moltes parts dels escenaris en què és possible escalar i llavors un pot fer-ho servir per fer emboscades als amics i coses d'aquestes. Les armes ara mateix un pot triar les que vol o pot recollir les que els enemics van deixant caure. Hi ha 4 llocs per guardar armes, 2 aquí les cames i 2 aquí les espatlles. Per exemple, abans de començar això jo he triat tenir aquí un punyal, aquí un altre, aquí una espasa i aquí un escut. I bàsicament doncs, es poden portar guardats i diguéssim, si reculls noves armes en el mapa, doncs els pots guardar aquí per no perdre'ls. El que he vist en la versió de Quest, i no sé com és en el PC, és que suposo que per conservar memòria i tot plegat, les coses desapareixen del mapa. És a dir, que si et cau una arma i te'n vas 20 metres més enllà, és possible que quan tornis l'arma ja no hi sigui. O sigui, això s'ha de tenir en compte. Doncs els atacs és totalment lliure, o sigui, no és com... Hi ha alguns jocs que són de combat, així amb espada o el que sigui, que quan tu mous el braç veus com el personatge fa algun tipus de moviment programat. Aquí no hi ha semblant cosa, aquí fas bàsicament el que et dona la gana. Pots donar amb la culata, pots donar amb la fulla, pots agafar les armes de maneres diferents, per exemple, aquí el tinc agafat per l'empunyadura, però per exemple li puc donar la volta de donar-lo així, crec que també puc agafar-lo per la fulla, però no estic segur. Amb les espases es pot. Les armes que tenen... Veus? Les armes que tenen una empunyadura més llarga, també, si mantenim el botó de grip apretat, doncs es manté l'arma en el lloc on està. Però si llavors agafes el botó de disparar del mando, pots lliscar la mà i diguéssim, agafar l'arma per un punt diferent. Què més? El joc té com telequinesi, la típica de tots els jocs de realitat virtual, que no t'has d'ajupir per anar a l'objecte i agafar-ho.
pots atreure'ls a una certa distància, però aquí es pot fer servir perquè és com màgia, bàsicament, això. Pots agafar l'objecte i llavors el pots aixecar i el pots moure. Llavors això ho pots fer servir, per exemple, per llançar-lo, per atacar, el pots portar cap a tu, per agafar-ho, o també pots fer com una espècie de trituradora, que és una cosa una mica salvatge, veus? Que dona voltes i ho pots fer servir com a arma, també. Què més? El joc també té màgia. Llavors, per cert, el joc en principi no has de configurar si ets dretar o esquerrà. Tant se val, les dues mans funcionen igual i els botons estan mapejats per fer exactament el mateix. El primer botó serveix per posar la càmera lenta. Doncs, per exemple, pots alentir el temps per poder reaccionar més ràpid. I es queda posat mentre tens aquest mode apretat. Potser quan hi hagi... Quan hi hagi enemics es veurà l'efecte que té això. L'altre botó serveix per configurar les màgies. Llavors, a cada mà pots tenir 3 encanteris diferents. Hi ha foc, hi ha llamps i després hi ha gravetat. Llavors el foc, doncs bàsicament pots fer una espècie de Kamehameha. Acumules una bola, llavors tires i pots conduir movent la mà. Vale? Una altra cosa que pots fer també és encantar una arma. Per exemple, pots fer una bola de foc i escalfar encantar l'arma. I llavors, quan una arma està encantada en foc, el que passa és que es pot clavar a través de les cuirasses dels enemics o, per exemple, es pot clavar en les pedres. I la veritat és que és bastant impressionant. I aquí fa servir això també per escalar. A veure si puc fer-ho com li mana. Per escalar, un es pot agafar en les arestes del mapa. Veus? Fer-ho. Ara m'estic aguantant així. Aquesta mà per anar escalant. Una mica salvatge, però això permet enfilar-te a llocs del mapa que no podries. Vale, què més? Més màgies. La màgia de gravetat permet aixecar objectes més pesats. Per exemple, això pots fer servir per aixecar els enemics i llançar-los pels aires. Però també es pot fer servir per altres coses. Per exemple, es pot fer servir per fer una empenta de gravetat. Així, veus? I empeny, per exemple, els enemics i tothom que està al teu voltant. I si ho fas amb les dues mans, pots fer una bola. Una espècie de bombolla de gravetat al teu voltant en què les coses floten. I llavors els enemics, per exemple, doncs ara volarien pels aires. L'altre encanteri és el del llamp, i això serveix, per exemple, per estabornir els enemics que tens a prop. Doncs quan els donen això es queden completament no poden reaccionar. També es poden encantar les armes amb aquest encanteri i té el mateix efecte. Quan li dones un enemic amb això queda com estabornit perquè és com que l'executa. També es pot encantar les armes amb la gravetat. Quan es fa, l'arma passa a flotar a l'aire. I també quan fereix un enemic, també l'enemic passa a flotar per l'aire. Déu-n'hi-do, moltes coses, O sigui, realment s'ha d'anar practicant per saber tot el que es pot fer. Es poden fer 1.000.000 de coses que podeu veure. Una altra cosa, en la mà pots veure un indicador de salut, que és això vermell, i després de, no sé si li diuen manar o concentració, que és això blau. Bàsicament, cada cop que fas màgia, gastes una mica d'aquest manar i després això es va recuperar. Crec que quan esquives atacs dels enemics això creix més ràpid, però si estàs al mig d'un combat doncs pots quedar sense i llavors no pots seguir fent res. Sobre la salut, quan estàs baix de salut es fa un efecte vinyeta en què et veus al voltant de la perifèria o veus de color vermell i tu només veus al centre. I la veritat és que funciona molt bé perquè sembla realment que estiguis atordit i que no saps, no t'empanes de què està passant. Llavors ets com una presa fàcil dels enemics. No és molt fàcil recuperar vida durant el joc perquè l'única manera de recuperar vida és bevent una espècie de pocions
I això, fins on hi he vist, ho has de portar tu en el mapa com un d'aquests, com una arma. En comptes de portar una arma aquí, podria portar amb la poció aquesta, la podria fer servir. Però jo en el mapa no he vist cap mena de poció. Molt bé, llavors, vista aquesta introducció, en què us he donat ja molt detall de com funcionen les armes i d'això, anem a veure això com funciona a la pràctica. Com veieu, en aquest mapa estem a Tossa de Mar, estem a dalt del castell, hi ha el mercat medieval i la penya local està crispadíssima, estan molt putejats. El nostre objectiu és arribar fins a través del castell, baixar fins a una cova que hi ha a nivell de mar, on hi ha un petit embarcador i una barqueta. I per arribar fins allà ens les haurem de veure amb tots els habitants del castell, que estan, com dic, molt putejats. Llavors anem a veure com funcionen els enemics. La intel·ligència artificial dels enemics, doncs, bueno, no està mal, però tampoc no és per tirar coets. De vegades et trobes que no estàs molt lluny d'ells i no s'empanen, fan coses estranyes. Però tot i així, doncs, no està malament, o sigui, no és una absurditat. Depenent del nivell de dificultat, en trobes més que tinguin armadures o que van tipus quasi en pilotes, i llavors, doncs, òbviament, és més difícil fer-los mal si van amb armadura. Pots fer servir un encanteri, per exemple, per poder travessar les cuirasses, però, per exemple, aquests dos individus aquí doncs, estan molt ben protegits i costa trobar un punt feble per fer-los mal. Per exemple, aquest d'aquí, allò és atacar l'altre. El joc aquest és bastant gore, i la veritat és que és la mena de joc que, no sé, diuen not suitable for work, perquè no sé què pensaria la gent si et deuen jugar aquest joc. La veritat és que és bastant bèstia, bastant macabre, però és el que té que sigui un joc medieval. Anem a veure cap a dintre el castell. Aquest mapa és molt gran, i jo he vist que un dels trucos que sembla que fan servir per poder carregar un mapa tan gran és que el mapa va carregant està com dividit en habitacions i en espais. I això es fa servir per dues coses. Un és per poder, diguéssim, fer córrer un mapa tan gran en el Quest, i l'altre també és perquè en el lloc on hi ha aquestes divisions és on es produeix com aquesta aleatorietat en què es combinen peces diferents, i cada vegada que comences una partida en aquest mode, el mapa és lleugerament diferent. Per exemple, aquí a l'hora de començar, de vegades pots anar cap aquí i aquella porta del fons està oberta, de vegades està tancada i llavors has de baixar per aquesta cova. O sigui, cada partida és lleugerament diferent, que fa que tingui una mica més interès el joc. Es pot triar el nivell de dificultat, es pot triar la llargada de la mà. Llavors, en funció d'això, genera el mapa i es decideix quina mena d'enemics et trobes. Sobre armes hi ha espases, llances, punyals, després també hi ha massa, ja he vist que un paio em fotia amb una massa també, hi ha escuts de diversos tamanys, també hi ha una espècie de vares llargues que serveixen per fer encanteris també. És bàsicament, seria com una llança, però si les encantes, en principi fan un parell de coses especials. La vara del mag, em sembla que si l'encantes amb gravetat i piques a terra, els enemics surten com disparats quan piques. I em sembla que si l'encantes amb foc pots tirar boles de foc. També hi ha arcs i fletxes. I què més hi ha? Hi ha destrals també. Hi ha la tira de coses aquí. Doncs aquest paio va molt poc protegit. Quan estan distrets també podem ser una mica estratègics aquí i intentar-los pelar de lluny. Es poden llançar les armes també, m'estic quedant sense. Això funciona bastant bé també. El destral. Les destrals estan bé perquè, entre altres coses, també les poden fer servir per lliscar per cordes. De vegades hi ha cordes que pots fer servir per desplaçar-te d'un lloc a l'altre, doncs amb la destral llisques en plan tirolina. I bàsicament, jo aquí fent l'índio tirant les dagues i tirant l'espasa m'he quedat sense armes, però bueno, menys tinc la destral. També es pot anar a cops de puny. Òbviament és bastant més difícil, i també es poden fer patades. Per fer les patades, com que això no té full body tracking, a la versió de PC sí que et pots posar Vive Trackers i fer-ho tu, però aquí apretes el botó i va fent patadetes així. Per llocs així has d'escalar. I
llavors, doncs... res, qüestió de... Ups. Jo no sóc gaire bo amb això, la veritat. Però... Vale. Vale. Oh. What's this? Molt bé. Què més? Ah, mira, crec que la destral és la mena d'això que pots agafar-lo per llocs diferents. Per exemple, si et dóna la gana pots fer-ho així i podries fer servir el pal per fotre hòsties així. Sobre la física, com dic, intenta ser realista, però clar, això està combinat amb totes aquestes borrades de la gravetat, també el personatge com salta, si veieu salta però bestial dalt, no? I això és convenient perquè a l'hora d'enfilar-te per llocs, si no saltés així seria molt difícil. Però són petites concessions que han fet i la veritat és que segueix sent un joc molt impressionant. Ah, mira, hi ha com una espasa aquí clavada en plan Excalibur, això no ho havia vist jo. Nanai. No sé, serà que no soc escollit. No hi ha manera humana de treure això d'aquí. Bueno, què hi farem? Hauria estat divertit. Molt bé. Un altre detallet també. A l'hora de córrer, si mous les mans així, corres més ràpid. I, de fet, hi ha gent que es dedica a fer com speedruns del joc aquest. És bastant complicat, no? Perquè trobes grups d'enemics i no és tan fàcil d'esquivar-los. La veritat és que de vegades penses que els enemics són fàcils de matar, però de fet tu també pingues molt ràpid. Com dic, no hi ha manera de recuperar vida i a la que et despistes, doncs ràpidament t'envien a... Aquí potser també tenir un mínim de coneixements d'esgrima igual aniria bé. És més patètic. Vinga, senyoret. Les parts més difícils del mapa, des del meu punt de vista, és quan et trobes, diguéssim, acorralat amb 3 o 4 enemics. Crec que a la versió de Quest rarament es veuen més de 3 enemics, però 4 jo sí que me'ls he trobat i es fa bastant difícil. Com dic, el joc funciona com funciona, així que de vegades aquestes situacions d'estar en una habitació amb la geometria més complicada i tenir 4 enemics al voltant, això és la recepta ideal perquè el joc es pengi. Suposo que ho aniran millorant. Com dic, amb l'estat actual, el joc aquest ja és la bomba. Si poleixen aquestes coses, serà molt benvingut. Una cosa que també és una mica empipadora d'aquest joc és que el temps de càrrega és bastant exagerat. Jo, francament, no recordo cap joc en el Quest 2 trigui tantíssima càrrega com aquest. Amb els mapes més petits... En els mapes més petits no és tan problemàtic, però amb aquest mapa... Aquest mapa és xungo. Bueno, senyorets, veieu? Ara es veu aquesta espècie de cercle vermell a la vista i ara tinc un angle de visió molt més petit. Com dic, el joc és molt salvatge i de fet hi ha amputacions i tot el que et puguis imaginar. Potser puc provar algun encanteri amb el proper enemic que em trobi i així us ensenyo com funciona. És un espai tancat i no sé si fer encanteri de foc. Els efectes especials jo trobo que són molt impressionants per ser de Quest.
les llums no són ben bé dinàmiques i fent foc no aconsegueixes il·luminar parts del mapa que estan fosques, però tot i així, aquesta senyora, el foc aquest no sembla que... no sembla que li espanti gaire. A veure què passa aquí. Vinga. Aquesta és la mena de gore que estava dient. Adéu-siau. A veure, si sortim a fora intentaré treure'm de sobre algun enemic amb lo de gravetat, que veureu que és bastant... és també... és super salvatge, no? Perquè pots... veieu? Em surt la icona que puc agafar aquest senyor així. Doncs la puc aixecar. Per exemple, el pots tirar contra terra. Adéu-siau. O també puc ensenyar-vos allò que us havia dit abans, de fer servir un objecte així agafat amb telecinesi, fer-lo girar en plan trituradora, i veureu que això també és de lo més salvatge que hi ha. Mira, ja ho desgraciat. Ja veureu. A veure si li agrada això. Clar, quan veus aquestes coses sembla que aquest joc potser que algunes coses que estan com... que és molt fàcil, no? Fer servir encanteris i... diguéssim... matar com facilíssim. I és possible que sigui cert, perquè sense un sistema de progressió que pots triar armes, pots fer el que t'hauria de fer, bàsicament és així. El que passa és que també és cert que la gràcia del joc justament està en entretenir-se a optar pel mapa, provar de fer una mica d'esgrima i fer les coses com Déu mana. O sigui que encara que, per exemple, algú entretingut està passant molts mapes sense fer servir màgia, per exemple. Que té més mèrit. Què passa, senyoret? No? Aquest se li ha drapat el peu aquí, no sé què li passa. Com estàs? Ups! Que no li feia perquè l'espai clara. Molt bé. Ups! Aquesta és la part del mapa en què li costa més de carregar i el quest, i aquí és on pots tenir problemes i se't pot penjar la màquina. A mi m'ha passat unes quantes vegades. Hi ha els enemics que fan màgia, per exemple aquest senyor que va amb aquesta espècie de capell és un mag, i aquest també quan està una mica lluny quan està molt bé, doncs això és tot, no em vaig allargar ara artificialment. En resum, aquest joc és la bomba, és molt divertit, és espectacular que això pugui funcionar a Quest, té alguns fallos les seves històries, però crec que se li perdonen perquè realment és molt espectacular, i si Déu vol, amb una mica de paciència seran capaços d'arreglar aquests problemes. Espero que us hagi agradat, i si teniu alguna pregunta, si us plau, escriviu-la als comentaris. Vinga, fins una altra.